L'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa compta des d'aquest dimecres amb testos serològics per lluitar contra el coronavirus. Aquestes proves mèdiques poden ajudar el centre a determinar si les persones han passat la malaltia o no, segons els seus resultats. Malgrat que la seva fiabilitat no és completa, poden ser útils per prendre decisions mèdiques. Aquests testos el que fan és mirar si el pacient té anticossos contra el virus, contra aquest coronavirus. Inicialment aquests testos es faran servir a les residències geriàtriques, als centres sociosanitaris, per veure quina taxa de residents poden haver estat infectats. D'altra banda, l'hospital ha anunciat 6 noves altes d'ingressats per coronavirus, que seguiran el tractament a casa seva, arribant a les 57 des que va començar la pandèmia. Creix així el nombre de persones que aconsegueixen deixar enrere la situació complicada a la que els havia dut el Covid-19. En aquests moments hi ha 39 pacients ingressats al centre, una xifra que va cada dia a la baixa des de l'inici del tractament de la pandèmia a l'equipament sanitari. Des del pic de l'epidèmia al nostre hospital, aproximadament fa 12-15 dies, estem per sota dels 40 pacients ingressats per Covid-19 i per tant per nosaltres això és una bona notícia. Pel que fa als professionals, malauradament no s'ha pogut reincorporar cap treballador en les darreres 48 hores, però tampoc s'ha sumat cap nou cas de professionals sanitaris amb coronavirus. La darrera bona dada del comunicat és que per segon dia consecutiu no s'han de lamentar noves defuncions per Covid-19 a l'hospital.